Mentre se prepara la Pepita per rentar, ja pots començar, jo llegiré un poema dels rentadors. I diu així: una dona amb capçana du la bugada als rentadors. És la darrera artesana que hi renta llençols i mocadors. L'aigua hi brolla de la mina, s'hi veu el cel ondulat, nítida vista alcalina, indret fresc immaculat. Era indret de conversa, on les noves hi corrien, del dret i a la inversa. Ara els xiquets hi juguen, s'hi amaguen i es mullen, xops fins al cap s'eixuguen. I el canti, o la galleta, o el ribell. I damunt el canti Cau una veta. aquí. Anàveu amb això a la Costa de l'Era per baixar amb la roba i després la tornàveu a pujar. I els cantis per anar a buscar aigua a les fonts també, Cantis, no pitxells i gargoles. Loreto, un canti és diferent d'un pitxell i és diferent d'una gargola. Tu saps això? Nosaltres a Gandesa diuen cante, però jo diria que porten dos nanses allí. Sí, els cantes dos nanses o dos anses, sí. El pitxell? El pitxell ne porta una dansa. I una gargola? Dos. I pots però? Dos. No, d'omplir de veure. De veure, dos. Per tant, sí, renta. Ja pots rentar ara, Bueno, estem parlant també d'accions amb l'aigua. Anàvem a buscar l'aigua a la font amb diferents tipologies i rentadors per rentar. Continua. I quan s'aixecava la font vella, la font vella, veníem a buscar l'aigua aquí, en el canti. Per tant, més lluny. Sí. I amb què la fèieu neta la roba? Amb què la fèieu neta la roba?
sabó i després en terra. Terra, no sé com se deia aquella terra. No sé com se I el sabó el fèieu a casa? Sí, el sabó el fèiem a casa. Amb què el fèieu, el sabó? En oli, sosa i una altra cosa, no me'n recordo. I pega. I per a fer la blanca, la roba, què fèieu servir? Lejía. La que compràveu o en fèieu a casa? No, la que compràvem. Jo no n'he fet mai de lejía. Ja no has fet mai, tu, de lleixiu a casa. No. Però sabeu com se feia el lleixiu? Sí. Amb què? Posava una bossa plena de cendra dins d'una olla i es feia bullir. I això també servia per a rentar els plats perquè l'aigua era massa fluixa i quedava oliós. I això era el lleixiu. Però a casa meva era pels plats, no per la roba. I la cendra, d'on sortia la cendra? Del foc que fèiem, el foc normal i corrent. I la deixàveu reposar en un cos i... No. Se posava dins d'una bossa ben plena i després se feia bullir. Jo a casa ho havia vist per rentar els plats. I la roba negra, perquè no perdés color? Bueno, la roba negra hi havia un tipus de terra que després que l'havies a l'última ensabonada, ja quan estava neta, hi posaves la terra. I no s'embrutava amb la terra? No, perquè una terra neta, i després les vendies bé i no passava res. Sí. Ara veiem com la Pepita ja ha començat a rentar amb sabó. Sabó i després ara som més moderns. I rentes damunt de la llosa. Damunt de la llosa, sí. A mi m'agrada molt. I sempre es bandeixes aquí o canvies de... Es vendir per allà. Ah, per tant... Aquí és per a rentar i allà es traiem la sabonera, es vendir. I els rentadors que hi ha fora? També n'hi havia un per a rentar i l'altre per a vendir. I després, quan van treure'ls de la font de la teula, que eren per a rentar la roba dels malalts, van vindre aquí i un de gros ho van partir per la meitat i d'això. I rentaven i es vendien la roba dels malalts i dels difunts. Per tant, per no barrejar la roba amb l'aigua. I quan acabàveu de rentar i desvendir, pujàveu cap a casa amb el cos i amb la roba mullada? Mullada, sí. I on es teníeu? A casa, a l'esgorfa o al terrat, a dins d'allò. I hi havia gent que les tenien aquí dalt. Mantes i allà, amb aquella paret, tot això hi havia roba estesa abans. I mentre renta, jo ara te llegiré un altre poema, perquè així ho vaig fent falques. Molt bé. I un poema que es diu Soc d'un poble. Soc d'un poble de foc a terra, d'estufa de llenya i de gas que les desterra, de finestres de fusta corcada, de balcons d'alumini i barana forjada, de conferència telefònica, de WhatsApp amb mòbil i pregó de corneta fònica, de clau a la gatera, de picaport de ganxo i d'escombrar amb granera, de ràdio i de televisor, de connexions a internet i de pany amb visor, de dones amb mantellina, de biquinis a la piscina i de golfes amb gallina. Soc d'un poble normal i corrent, d'amors i odis que viuen en pau i al pas del temps indiferent. De poble, molt bonic. Però tu tens rentadora o no? Jo sí, tinc tota la vida. Fa 40 anys que la tinc. I fa 49 que soc casada, doncs 40 anys de la lavadora. I va sort. I la rentadora què fa a casa, doncs? Si vens aquí? Companyia. Sí, coses grosses, mira allà, però a mi m'agrada viure aquí. Així també camina, diu. Sí, a camino i distrec. Mira, estic a plantar les cols. Aquell dia arrenca les pataques. El de fora. Anar al de fora. Mira aquella massanera, ja florix, mira que bonica. I a mi m'agrada, me distrec, així. Perquè això d'anar al de fora, jo ja no ho dic, i la gent més jove no ho diu, però abans, per què se deia anar al de fora?
perquè anaves al tros. Anaves al tros, a fer menyes, a plegar avellanes, a fer olives, i anaves al tros així. Però tu ho deies, el de fora? No, al tros jo, i al tros. En el de fora potser és més antic. Segurament que es deia en el de fora perquè hi havia vila closa i sorties fora del nucli. No sé si és a Vinebre, que encara hi ha una part del poble que és vila dins. Per tant, segurament que això hauria de tindre relació amb una vila closa. A Tortosa, Sí. si vius a Ferreries vas a dins Tortosa. Sí, si vius a Aquesta és Ferreries l'altra. vas a dins Tortosa Aquesta és l'altra. i a Flix s'ha estès el terme de fora, simplement per a dir, surt de fora, en lloc de fora s'ha ampliat el camp semàntic, no? Però sí, fa gràcia tota, i això que comentava abans de si ho estenia a l'Esgorfa, no? O a l'Engorfa o l'Esgolfa, o un munt de variacions que trobaríem, no? A Pauls diuen a la part de dalt, no? A la part de dalt, o dalt de tot, dalt la casa, no? Tota aquesta variació de parts de la casa. Tu al Baix Ebre, Carles, has trobat algun lloc que de l'Esgolfa en diguin lo Sonalà? Lo Solanà, no. No, La lo Sala, lo Sonalà m'has dit tu, Sonalà, però això deu ser una metàtosi. segurament. De Solanà, de Bueno, la si la gent Solana... que mira això sent paraulotes com ara metàtesi, que no s'esgarrifin. No, canvies un la canvi paraula. de lloc, un canvi de lloc Solanà, molt fort. Sonalà, canvies la R. Com dir pobre o prove. Prove, Sí. però ai provet, que és molt tibissat també. En canvi, més cap allà baix al Delta, que és tot més pla, hi ha Cambredor, diuen la Sala, a la Sala de Dalt. Això ho teníem a la Sala de Dalt, que van explicar un home en qui vaig preguntar coses del riu i ja fa molts anys hi havia riuades, puntades, no? Aquí hi havia puntades de riu, que és que el riu puja una mica i un home que entrevistàvem de Móra d'Ebre, on era un pagès i havia vist com el riu pujava sempre i aprofitava que pujava el riu i li anava fent el rec dels solcs i ell anava girant la boquera i la seva dona, ai, Juanito o Santiago, no me'n recordo com se deia, fes cap aquí, home, que el riu està pujant, que el riu puja, surt d'aquí, home, que encara prendràs mal. Deixa't estar, dona, deixa't estar, que el riu sempre ha baixat, que no puja. No? I ell aprofitava l'aigua per anar regant. I ja està, són anècdotes d'estes, no? No, a veure, a mi... Clar, és que si ens centrem, per exemple, en la Terra Alta, Sí. concretament d'allà on vinc, que vinc de Gandesa, no? En allà fan servir, per exemple, molts diminutius. A mi m'ha cridat molt l'atenció, doncs, una persona, per exemple, que va despullada, allà en diuen que va nuet. Va nuet. Nu i nuet, que és el diminutiu. I com fan el diminutiu de nuet? Nuet i nueta. I el diminutiu? Això no ho sé. Nuetet, no? Vale, potser sí, però veus, no m'he plantejat mai. Però a la Terra Alta hi ha molts diminutius. Mano, de germà, germanet, manet, molts. El pernet, que és el pany d'entrar a les portes de casa, el pern, és el pernet. Ara potser no me'n sortiran més de diminutius. Te'n molts tens apuntades aquí, N'hi ha molts. N'hi ha molts de diminutius. I després paraules que són molt curioses, doncs abans, com per exemple hem dit sapastre, no? Una persona que fa les coses de qualsevol manera, no? O agafar una cosa d'un sarpat de manera ràpida, no? Bueno, d'una persona que està molt prima se li diu filaberquí, està com un filaberquí, que és una peça, no? que serveix per perforar, empatuscar, quan volem fer una cosa de manera ràpida per sortir del pas, vale? No ho sé. Hi ha molta riquesa de vocabulari que clar, que s'està perdent, no? I per què es perd aquest vocabulari? Què et Perquè sembla? la gent jove mira la televisió, suposo, no? Bueno, aprenen paraules noves. Evidentment, No? evidentment, però hi ha una substitució, no et sembla? Però hi ha una substitució de paraules o unes paraules que desapareixen totalment? Algunes desapareixen, Algunes desapareixen. Sí. Perquè una realitat que designen que també desapareix. clar. Sí? Fato gairebé no ho diuen, exacte. Però encara que no es digui fato, però el fato existeix, sempre n'hi ha de fato, a tot arreu. Sí. Però paraules que desapareixen,
ja no es diu. La gent gran encara ho ha de dir, fato. La gent jove segurament que no ho diu. Paraules que no es diuen. Paraules, doncs, per exemple, si ara preguntéssim a la gent que ens ha vingut a acompanyar aquesta tarda els noms de les parts de la roda d'un carro, segurament que tindríem una afanyada. De la roda o del carro en general. Per què? Perquè no hi ha ningú que vagi amb carro. Van amb carro a Sevilla a passejar els turistes i la gent que té aquells carros potser sí que ho sap, però quan hi ha una realitat que desapareix, les paraules que designen aquelles realitats també desapareixen. Aleshores, sí. El problema és aquestes no poden fer gaire cosa, perquè aquella feina o aquella eina ja deixa ha desaparegut. Sí. El trist, per mi, és quan desapareixen per substitució Sí. i deixes hi ha una generació, no?, en algun moment que es perd aquella paraula perquè s'ha substituït per la paraula d'un altre dialecte. No? Això està molt bé. Això és guai. Però No, és això el que vols dir? Això està molt bé. Això és guai, no? No, això és un registre. Sí. Això és un registre. Està molt bé, però és un registre, diríem, neutre. I això està guai, però és un registre d'argot. sí. La Sí. Montse penso que es refereix a que desapareix Massana per dir poma o desapareix Auberge per dir préssec. O moixó per dir O moixó per dir ocell, o Sí. roig per dir vermell, per exemple. que ja comença a passar. Perquè aquestes realitats hi són. Correcte. Aquestes realitats no desapareixen com un carro. Però la paraula històrica d'aquella comunitat humana que l'ha fet servir, que s'ha anat transmetent generació rere generació fins a remuntar-nos a no sé on, de cop i volta desapareix. Tot i que aquella realitat continua existint. I aquesta és per substitució, per tant estem perdent vocabulari, per tant estem perdent identitat. I l'altra és, no desapareix la realitat, però no la substituïm. Oblidem aquell mot concret. Per exemple, morralles. No? La paraula morralla, és a dir, aquí a Tivissa morralla, a Tortosa. Morranda, les morrandes, no? La notícia que et queda. Ara podem escoltar algun xiquet que ens digui neteja't que estàs brut, quan era torque't les morralles. Torca les morralles o també podia ser torca els morros. Sí, o quan els pares o les mares pugen els xiquets aquí dalt, no? I els agafen de la mà, com ho dieu aquí? A la torreta. A la torreta, nosaltres diem a la xirinxina, no? A la Pujar-la xirinxina. aquí. Això és a l'esquena. L'altra... A la? A la sarrona. A Cambrils de Catxarrona. És que, clar, això per cada poble pràcticament Sí, trobaries una forma diferent. Però, clar, moltes vegades aquestes formes no estan escrites, no es transmet generacionalment, pràcticament, i aprenem la paraula que surt als contes, a collibè, i és esta la variació que et fa... Com ne diríeu de fer aquesta acció? Fer momos. A Tivissa no diríeu fer momos? Bueno, la llengüata, no? Fer una llengüata, però hi ha una altra paraula. I ara no em sortirà, però... Veus? Ja s'està perdent. Fer llengüates no, però ell vol dir una altra, crec. Ganyotes No, no. allà tens És igual. Tens algun altre de caminar. poema per a contar-nos? Ai. No? Ara quan arribéssim allà. Mentrestant, llegeixo un altre poema que es diu He nascut a Tivissa. He nascut a Tivissa de carrerons enfilats i he fet corredissa per places i llaurats. Arrelat a la terra de 2 pams de bancau amb l'aire de la serra i la parla local. Convivència i norma, respecte i bona forma. Saludar pel carrer. Ens ho han ensenyat a fer. Conec el vell i el jovent. Veure-hi el millor, viure-hi és el millor invent.
totes aquestes paraules, Pere. Per tant, també és una part de vocabulari que va desapareixent. Aquestes segurament arribarà un moment que hi haurà una generació que ja desconeixerà completament. Però és que això ja ho estem vivint ara, perquè jo he tingut alumnes de Tivissa i quan alguna vegada a classe he explicat alguna paraula i de dir a Tivissa ho diuen així, i em diuen jo no ho dic, i dius, hombre! Per tant, ja... Paraules tivissanes que ningú no fa servir avui són coco i ti. Coco com a terme de respecte a un home gran i ti a una dona gran. Sí. Uns repadrins de Camerla era el Coco Simó i la Ti Rosa. Jo aquestes formes coco i ti ja no les he fet servir mai. He fet servir oncle i tia. La germana de ma padrina Milagros Merla, i la tia Carme, i el seu home, l'oncle Tomàs de Cassor. I amb ells eren la tia Carme i l'oncle Tomàs. Jo mai hi ha el Coco Tomàs i la tia Carme. I el fill de l'oncle Tomàs i de la tia Carme era el tiet Josep. Sí? O sigui que era Coco, oncle, tiet. Sí? Ti, tia, tieta. Per tant, i això ho he viscut jo. Jo sóc una persona amb una vida, no he tingut d'altres vides. I jo he viscut aquestes tres opcions, les he viscut jo. Aviat ni oncle ni tia no es faran servir i passaran a millor vida com coco i ti. L'evolució és una cosa dolenta? Evidentment que no, perquè si no evolucionéssim encara viuríem a les cavernes i ens arrossegaríem per terra estirant-nos els cabells, no? Però sí que això que dèiem abans de la massana i de l'auberge, que són realitats que existeixen, sí que fa pena. A mi em fa pena. És bo que em faci pena? Doncs no ho sé. És dolent que em faci pena? No ho sé. Però el que sí que sé és que aquestes paraules formen part de la identitat d'una comunitat humana. I aquella identitat s'identifica d'aquella manera. I de la mateixa manera que una persona, en principi, s'estima son pare, s'estima sa mare, son padrí, sa padrina, sons padrins, ses padrines, penso que la manera de parlar de cadascú també forma part d'aquest patrimoni immaterial que sap greu que es perdi. Perquè això ens, com ho diré perquè es pugui entendre i no es malinterpreti, ens homogeneïtza, ens fa iguals. D'entrada, tots els éssers humans som iguals. Som equivalents. Evidentment que no som iguals, perquè si ara ens passes la càmera per aquí veurem que no hi ha ningú que sigui igual. No som iguals, però som equivalents. I té el mateix valor. Això és que ja cau pel seu propi pes. Té el mateix valor una dona que un home. Té el mateix valor un vell que una criatura. Té el mateix valor un negre que un blanc. Té el mateix valor. Som diferents però equivalents. I són equivalents, Massana i Poma, soc molt repetitiu, ja ho sé, i Auberge i Préssec. I sap greu que aquesta marca d'identitat que tu has rebut d'unes generacions, de moltes generacions, sense ser conscients, són paraules que van desapareixent. I això fa que perdem aquest patrimoni immaterial que ens identifica amb el conjunt de les comunitats humanes. I pot cridar molt l'atenció que hi hagi grups que treballin pel benestar dels animals, que les balenes geperudes no desapareguin, que la papallona de color grisós pongui els ous al seu punt concret i no desapareguin,
Però, en canvi, no prenem consciència que les maneres de parlar de les persones també tenen aquest valor. Això ho perdem, i no sé per què. Segurament que si hi hagués algun psicolingüista ens ho explicaria, i jo només sóc un simple filòleg, per tant, no ho sé explicar. Però hi ha una mica de reivindicació amb ser de l'Ebre, tal com parlem. No fa anys, però jo penso que fa uns anys cap aquí, Carles. Sí, és que sembla que estiguem una mica pessimistes perquè és veritat. No, jo no ho estic gens pessimista. Però vull dir que estem repetint una mica que perdem paraules, que les paraules s'escapen, que canvia una realitat i per tant aquella realitat associada que tenia unes paraules vinculades, les paraules aquelles van perdent ús, no? Potser es queden com una romanalla o com una frase feta o com una comparació, no? Però jo crec que sí que és veritat això que dius tu, que hi ha com una revitalització de la característica pròpia d'aquí, no? Les paraules nostres, no? Això també forma part de la nostra identitat, el que dius tu. Dis-li a partir de, si vols, de la proposta del transvasament de l'Ebre, que ens va fer aglutinar com a poble i dir, ostres, jo estic convençut que ha sigut això. Ens estan tocant allò més nostre i hi ha articles escrits que això ha sigut així, no? I fins i tot ens ha vinculat més internament com a Terres de l'Ebre, perquè la Ribera potser quedava una mica més a lluny i la Terra Alta encara més per vies de comunicació, més relació amb Reus, potser, o amb Lleida per la carretera. Doncs això de que ens estan tocant això més nostre, que és la llengua, que potser quedava una mica camuflat i mira, se ens va perdent, però el riu, és que aquí sí que hi ha, aquí diem prou, no? I fruit d'esta revitalització o d'esta autoestima que anem guanyant, doncs ve també les paraules, no? I trobes gent que utilitza paraules ja conscientment que dius, això ho diem nosaltres, fato que diem abans, fato ho diem, hi ha gent molt jove que diu fato i que és conscient que hi ha unes paraules que la vinculen a un poble, perquè hi ha paraules úniques d'un poble, no? I en altres que te vinculen més a un parlar més del Tortosí, diríem, de Terres de l'Ebre i del nord de Castelló, del Matarranya. Són maneres de parlar i al final és aquesta identitat. I quan parles amb la gent, i que quan has fet enquestes i tenen aquesta sensació que sí, és que això és una cosa que s'ha captat al moment, este no és d'aquí, no? Este parla diferent. Ahir parlàvem, va vindre Vicent Beltrán, el nostre amic, ja m'ho va dir. el nostre amic però no me'ls donar records de per cent, d'Alacant, que et va dir que me'l donessis. Sí, que te'ls vaig donar, és igual. Me'ls pots donar ara aquí. Sí, te dono records. Ho dic perquè és un company filòleg d'Alacant i va quedar en un amic seu, que és d'Alacant, però fa molts anys que viu a Tortosa. I vas anar a fer el cafè. Sí, i van quedar a Tortosa i, clar, parlàvem de la manera de parlar i diu, sí, jo és que ja he intentat, ja m'he fet molt tortosí i de la manera de parlar, però la gent també diu, ui, això pel que ha dit, vostè no és d'aquí, no? I en ell, com si li sapies mal, perquè ell se volia integrar, però és que la parla és inherent i cada poble té la seva manera de parlar particular i de paraules. Ja no diem de tonalitats, no? O de l'entonació particular. Sí? Ara es van dir. Sí, sobre això, clar, també hi ha diversitat, perquè ella ha rentat, no? Ja es van dir, nosaltres a Tortosa no es van dir, repassem, no? Tant si és roba com si són els plats. I tant si és roba com si són els plats. I a més, aquesta és la veritat bonica, no? Escurar. Què diu escurar? Nosaltres diem escurar a rentar els plats, però aquí a la Ribera ja se diu frega els plats a bona part de la Ribera. En canvi, escurar, la meva dona que és de Flix, doncs diu que va, escura el plat, vol dir, acaba les coses, les raderies que diem allà, no? Fa una molleta de pa, no? Agafa la molleta de pa, escura bé el plat. Jo dic, escurar el plat no, escurar el plat és que me'n vaig a fregar-lo. En què quedem? L'he de rentar o m'he d'acabar el menjar? Aquesta veritat que hi ha en pocs quilòmetres de distància. Però escurar són les dues coses. Per a mi escurar és rentar els plats. Si tens una cuixa de pollastre i has d'acabar tota la carneta que hi ha, què fas? Repelar. Aquí. Repelar. Aquí. Repela el plat. Aquí. Sí? És això. I quan hi ha molts plats a punt de fregar, tinc una escuranda. Ells, aquí no. No, ells. Ell. Escuranda, una escuranda que tens de... Sí. M'agradaria demanar-li, perquè abans he vist un gest
Sí, de la Pepita. Pepita, abans has fet una cosa que m'ha cridat molt l'atenció amb les pedres. Quan has arribat, només Sí, has quan he arribat, arribat. ho podries tornar a fer? Perquè ara has arribat a aquestes pedres i Sí, no ho però has fet. perquè ara ja estan netes. Ara, si jo demà al dematí vingués, les tornaria a passar l'aigua. Però ens ho pots ensenyar un momentet? O sigui, has arribat? He arribat i he fet així. I per què Perquè ho fas? per la pols i si hi ha algun moixó que ha vingut a veure, si han embrutat. Si neteges la pedra. Ai, com has dit? Sí, Netejo la pedra per la polseta que durant la nit s'hi fa ben d'allò, baixa de la taulada, i després pels moixons que venen a veure i s'hi embruten. La llosa, també he dit. O la llosa. Pedra o la llosa. Sí. I llavors deies que en aquella bassa, en aquella bassa, bassot, fas rentes i aquí... Aquí trec la sabonera, el sabó que ha quedat. Doncs et deixem fer. I tot això que veiem abans amb el Carles, jo penso que ara també tenim una generació d'escriptors joves que reflecteixen. Trobem ja obres literàries molt actuals i que ja ho fan amb la seva varietat dialectal, no? Això 20 anys enrere era molt complex de trobar o molt difícil de trobar, però ara trobem generacions joves, la Laia Vinyes amb les closques, molts que segurament ja ho fan volgudament, amb una militància. Sí, per això mateix que dèiem abans, no? D'esta reivindicació de la parla pròpia, fins i tot, ara que ja tenim formació de la llengua estàndard, però la normativa ens permet moltes formes diverses, no? D'explicar les coses i si tens una normativa àmplia i que permet a tu escriure i dir les coses tal com les dius tu, no cal que les canvies i les digues com les diuen a Barcelona o a Girona. I és veritat, i en això tenim a Marta Rojals també, no? que escriu molt, que té un vocabulari molt ric, no? Col·loquial, perquè en certa manera estem una mica coixos d'esta col·loquialitat en català. Sembla que això del col·loquial és incorrecte, per tant, canvio, i quan hi ha canvis del col·loquial a l'estàndard sembla que ja te desapareix la diversitat dialectal i tot ha de ser com se diu cap a Barcelona, no? Doncs no, hi ha aquesta riquesa i hi ha aquesta voluntat de molts autors i moltes autores, que també moltes dones, venturosament, de fer aquesta aportació pròpia de la manera de parlar de les Terres de l'Ebre. Gent de Maria Climent d'Amposta, vull dir, molts autors i autores nous que han reivindicat aquesta parla. No tothom, vull dir, aquí també entra la llibertat, vull dir, tampoc no hem de criminalitzar qui no empra les formes pròpies, però és un debat molt obert que fa 20-30 anys era tot estàndard, fins i tot el nostre estimat Gerard Vergés, no? El més gran poeta que hem tingut, se lamentava, no? Diu, jo havia estat escrupolosament fidel a la normativa, però va haver un moment que vaig fer prou, fins aquí, perquè estic perdent les paraules pròpies, no? La manera d'explicar i de contar els nostres primers i virginals amors. I això ho he de fer de la manera que ho he dit sempre. No me'n puc anar a una altra paraula que me sento estranya. Vull dir que és l'únic que és la riquesa dialectal i que tu te la sentigues teua i la pugues expressar a tot arreu. Loreto, Loreto, què més tens aquí a la llista aquesta? Més paraules. Per exemple, hem estat parlant de rentar, no? I aleshores podríem parlar de paraules referents als aliments, no? I hi ha paraules que són distintives, com tu deies, no? I clar, si jo em remeto a la meva experiència vital, doncs mentre en una part de Catalunya es deia albercoc, a Gandesa diuen aubercoc. O aubergínia, pastanaga, vas a la Terra Alta, safranòria, i si vas, per exemple, a la Seu d'Urgell, doncs allà en diuen carrota. La meva mare deia lletuga a l'enciam, que és una paraula que jo ja no li he sentit explicar ni dir-la a ningú més. Anàvem a collir ameles, n'he collit moltes jo, m'he emparrat a molts arbres. Aquí no sé com n'hi dieu emparrar-se els arbres, a pujar.
Olivers, collir olives, l'oliva, l'oliver, o sigui, i el català, diguem, de la noia on hi he viscut tants anys, li diríem oliver, no? Cocs, els cocs és una fórmula, diguem, molt pròpia d'aquest territori, no? Per anomenar els dolços, les pastes, no? Que les senyores, igual que anaven als safareigs a rentar, doncs una vegada a la setmana anaven a coure el pa al forn, pastaven el pa a casa i anaven amb les seves llandes, que a altres llocs de Catalunya doncs, en diuen llaunes, no? I aleshores a casa feien també algunes pastes, alguns cocs, a vegades donaven formes com una nina, en forma de pa, si tenien alguna criatura a les cases, tot allò ho portaven a coure el pa. I dels pastissets com ne diuen a Gandesa? Casquetes. A Gandesa en diuen casquetes. També en diuen a la Terra Alta en algun lloc panadons. O sigui que hi ha una riquesa de vocabulari tremenda. Aleshores, molt gran. A banda de fer el pa i fer la pastada, portaven alguns dolços, sobretot si eren festes majors o el sant del pare, Sant Josep, Sant Joan. El sant de la mare no sé per què, però ja no se celebrava tant. Aleshores, sí, això és una cosa que potser hem de reivindicar. Aleshores, a banda, s'aprofitava perquè, clar, el pa, la pastada, era una feina considerable i aleshores la dona, com que era espavilada, agafava una altra llanda i en allà hi posava unes pataques i, a més, una ceba o dos si a la gent de la casa els hi agradava. Llavors, quan anaven a recollir el pa cuit o anaven a recollir les pastes, els cocs, si els cocs són petits en diem coquets, vull dir que és el que he dit abans, a la Terra Alta això dels diminutius ens encanta, doncs anaven a buscar el fato, anaven a buscar el fato al forn, i això, evidentment, era un punt de socialització. Va arribar un punt que les dones ja no pastaven a casa i portaven les coses al forn, sinó que a vegades es trobaven al forn, feien la pastada i elles xalaven moltíssim, se ho passaven requete bé. Ara xalar també es diu poc, que és una paraula que s'està reivindicant molt, per cert. I s'està dient fins i tot fora d'aquestes terres, perquè quallar t'ha agradat molt, perquè és molt expressiva. O sigui que l'hem de defensar i és nostra i els hi donem. Vull dir que som generosos, anaven al forn a recollir les peces, els cocs, les peces de pa, les portaven a casa i aleshores s'ho menjaven. I aquell dia ja tenien el dinar fet perquè portaven aquelles patates, sobretot si eren tendres, encara millor, però l'any és molt llarg, per tant havies d'anar-te adaptant a les circumstàncies. I era un punt de socialització, igual que ho eren els safarejos, que era un punt de socialització molt important. La gent venia aquí, els safarejos, rentaven, evidentment, també era una feina dura i si hi havia xiquets que encara no anaven a escola, xiquets, un altre diminutiu, molt terraltí, doncs agafaven i si parlaven de coses indiscretes que no interessava que els nens sabessin, els hi deien compte que hi ha roba estesa, o sigui que si s'acostava algun xiquet, s'aproximava algú, s'apropava algun xiquet, es deia cuidado que hi ha roba estesa. Bueno, tornant als rentadors, i aquí acabo, us diré una frase que deia la meva mare. En aquella època vosaltres heu estat explicant que es posava la roba, no?, amb aquests, per a que era la forma, diguem, antiga de centrifugar, no?, perquè la roba bruta pesava bé, però mullada, bueno, em sembla que devia pesar molt més. Aleshores procuraven que s'aixugués. La meva mare sempre deia una frase que feia ai bugadera, ai roba que no t'aixugues, ai bugadera que no embellugues. Perquè clar, com que la roba quan s'asseca l'aigua va tirant avall, si la voltes s'aixuga més de pressa. Pots repetir, sí, sisplau? la meva mare deia una frase que deia el següent: ai bugadera, perdó, la meva mare deia una frase que es diu el següent: ai roba que no t'aixugues, ai bugadera que no embellugues. Que no embellugues, exacte.
I bé, podríem estar parlant molta estona d'aquests temes, no? Els enterraments també era un lloc de socialització. Jo no ho he viscut, però clar, m'ho han explicat, no? Ara la gent va al tanatori, però en aquelles cases, a les cases es feia, aquí als pobles encara s'ha conservat molt el que eren els antics banquets funeraris, els banquets funeraris dels hiverns, etc. És aquells, quan hi havia un difunt amb les cases, es preparaven pastes, es donava vi ranci, es donava el que hi havia a les cases. En aquests casos, com que una mort era sobtada, la gent no tenia temps de preparar aquestes coses. Normalment eren comprades, però les anaven a buscar al forn i llavors les persones que vetllaven el difunt, que això s'allargava tota la nit pràcticament, i hi havia moments de tot, doncs la gent anava menjant i anava bevent. Pa, xocolata i cafè. Pa, xocolata i cafè. A Tivissa, A la nit. a la nit. Se vetllava. Sí. Sí, són temes molt curiosos, sí, que s'han perdut. El tanatori, anem al tanatori, no diria jo que és més fred ni és més càlid, és diferent, no? No, en relació a això que deies i de les paraules que es conserven i que es perden, de safarejos pràcticament, safarejos rentadors, no? Allí vaig dir més safarejos, n'hi havia a molts pobles, no? Aquestes vores de riu, ja no es va als safarejos a rentar la roba, però què feien les dones? Això que comentaves tu, doncs d'on ve l'expressió fer safareig, no? Fer safareig, fer el xafarder i potser queda l'expressió fer el safareig, fer safareig. Aquí t'entenies de totes les coses que passaven. Això mateix. Aquí t'enteraves de totes les coses que passaven al poble. Clar. Un explicava una cosa, l'altre en dia una altra, i ja... I baralles i tot, però això ja a vegades... A vegades que... Alguna baralla? Sí. Una remullada. Bueno, però llavors podies dissimular-ho picant fort a la llosa, no? I bueno, me descarrego aquí i ja està. Però fer el safareig, no? Fer el xafarder, fer el cuchimander, a tivenys que diuen ser un culmatxer, tota una diversitat d'allò que vols saber, no? Perquè sempre volem saber què passa al poble i què passa... Batxiller. Fer el batxiller, fer el batxiller... Clar, sí. Has de ser. Batxiller era pejoratiu, és a dir, no siguis batxillera, però al final un batxiller, el que estudia el batxiller, no? Venia d'aquí. Venia d'aquí, és a dir, ser curiós. ser curiós per aprendre, és el que ara diem, no? És a dir, si no tens curiositat per aprendre, aquell aprenentatge no pot ser mai significatiu, no? Si no hi poses. Per tant, això de ser batxiller, no siguis batxillera o no siguis batxiller, que t'ho deien, jo recordo ma iaia que ho deia això, ara de gran resulta que batxiller és una paraula preciosa, no? Perquè vol dir ser curiós. Vaig al camp i diuen, ets un xafarot. Ser Xafarot. batxiller, xafarot, ets un xafarot, que també es va perdent. Introdueix una frase. Molt bé. Coneixeu la Maria Ganxa? Coneixeu la Maria Ganxa? Dins la cisterna s'hi veu fosca. Ombra d'aigua dormida, reflex opac on s'hi mira el poal i qualsevol imatge que s'hi acosti. Pàtina vigilada per un dragó, temorós de la claror de dia i amant de la llum nocturna. La padrina sempre avisa, al menut quan s'hi apropa, que no surti la mà del pou, una mà que du el ganxo, que arrossega el més badoc. Urpa de la Maria Ganxa, que sarpa la distracció del més assedegat i se l'endú sota el mirall. M'agradaria introduir un altre tema, no? Perquè li hem titulat Camins d'aigua, no? I parlàvem del riu de l'Ebre, no? I dels ebrencs, aquest adjectiu que fa 4 dies que està al diccionari, no? No existia com a adjectiu. Bé, el riu ens ha vertebrat perquè era el riu, bueno, quan diem el riu és vida, és que era la nostra vida, no? Del territori, pujàvem, baixàvem, les mercaderies, camí de sirga, l'expressió que ella,
sabràs sirgar o no sabràs sirgar. Sirgar, realment, camí de sirga era el camí pel qual pujaven els animals, els cavalls matxos, per estirar els llaguts que pujaven, perquè clar, baixar era fàcil, però quan pujaven i a més carregats els havien d'arrossegar. Per tant, la feina de sirgador era molt dura. Per tant, la paraula sirgar connota una feina extraordinària amb esforç. Bé, nosaltres estem a Tivissa, abans ho deia Carles, Tivissa és un municipi molt gran que dona del riu a la mar, no? I aquí sempre els barrancs han anat al riu, d'una carena van cap al riu, de fet pertanyem a la Txè, però després hi ha l'altra que donen a baix a la mar, a l'Ametlla. I sempre hi ha hagut molta comunicació, tant amb els pobles de riu com amb els pobles de mar, sobretot la cala, los caleros. De fet, mon pare sempre em deia, ets més llépol que un gat de la cala. Això de la llepolia, també en podríem parlar, del llépol i la llepolia, perquè aquí diem llépol, ets més llépol que un gat de la cala. Carles, volia que em parlessis d'això. És a dir, aquests camins que han fet, camins d'aigua o camins relacionats amb l'aigua o camins de muntanya que ens ha relacionat amb els diferents pobles, tant des del riu com des de la mar. Perquè els pescadors pujaven amb la somereta o amb el roquet carregats de peix per intercanviar peix per fruits secs, per gra, per què es tenia aquí. Sempre dic que la padrina Llúcia, que era la meva rebesàvia, el dia que li va tocar galeres van fer cap al bancal les galeres perquè no se'ls havien menjat. I bé, la importància d'aquest veïnatge amb la llengua, amb els productes, perquè a Rasquera feien cabassos i pujaven cabassos i bufadors. Vine aquí, vine Pepita, vine aquí. Feien cabassos, pujaven els cabassos. A Rasquera feien cabassos i bufadors per encendre el foc. I mos els pujaven. I pujaven per aquí dalt a vendre i per la muntanya anaven. A vendre o a canviar? A canviar en patates o en oli. A baratar. A baratar. I els de l'Ametlla, peix? Però aquí a Tivissa també hi havia gent que feia cabassos, També. Sí. Els que estaven a la muntanya, Matia la Rosita, mare Matia Rosita de estava a la Casorla feia... muntanya i feien cabassos. I després anaven per l'Ametlla i compraven peix. Ho canviaven amb peix. No, fas les caves. No, sí, això deriva cap a una gran quantitat de masos que ancestralment estaven vivint allà. La població de Tivissa vivia als masos, no? Sí, la mare vivien allà als masos. I els masos van servir molt a la guerra per protegir-se moltes famílies, no? Per tant, les comunicacions de Tivissa cap als camins de muntanya també no es poden oblidar. I també les comunicacions de Tivissa cap al Baix Camp, no? Històricament, Tivissa, on ha anat el metge, on ha anat al mercat, on portaven amb carro els productes i anaven al mercat, a Reus. I els recaders, és a dir, la comunicació. És a dir, amb això no volem dir que no som camins d'aigua també, sinó que ho som tot, ho som tot. Hi ha un silenci i l'aprofito per llegir un altre poema que es diu La pell endurida. Rememora els camins perduts, transitats ancestralment amb escòrrecs de tall ample i marges estimbats que ningú atén. Oblit de la pell endurida, de l'esquena vinclada, de les mans que aixecaven parets i les vides lliurades al bancal eixut. Els camps llaurats en tou, ara durs i coberts de l'argelaga, enyoren la rella que mai tornarà. No perdem en l'oblit el sentit de la història.
Dormim tots en coixins teixits de records i amb màrfegues farcides de l'eura golosa que ha cobert l'ahir amb la seva plenitud. No ho esvaïm tot per l'escletxa negligent. Expliquem l'obra dels nostres avis i cuidem la llenya encara viva i verda, per si hem d'encendre el foc de Martí Pol amb voluntat d'esdevenir. Jo crec que hi ha... Igual que tenim paraules que són d'origen àrab, aquí, no? Perquè diem alcalde i no diem tant batlle i coses així, no? Doncs jo crec... I els aliments, nosaltres, no? Aquí li diem citera al setrill. O sigui, hi ha paraules, moltes paraules que són arrel musulmana, no? Sí. Setrill. Àrab, musulmana no. Musulmana és la religió. Àrab, la religió és musulmana, exacte, sí senyor. Aleshores, és veritat, àrabs, paraules àrabs. Llavors, poden ser àrabs i no necessàriament musulmans. Sí. Això també li passa al castellà. Sí. Oh, clar. I ells poden dir oliva i aceituna. I tant. I aceituno a l'àrbol. Ells diuen aceite i aceituna i és àrab, i nosaltres diem oliva i oli i és llatí. Sí. Però vaja, aquestes coses ja passen. Sí. Però amb la música, vull que cantis una cançó. Jo no, ni hablar. Per què no? No, home, perquè no és el meu fort. Home, però ja... I quina melodia té això? Ah, doncs jo tampoc. Pues menjaràs? No. Maria, per bé que et vull, aquí pots dir, no et casis a la Ribera, que et faran menjar baijoques i flors de carabassera. Però si te'n vas a Rasquera, haurien de dir, Maria, per bé que et vull, no et casis a la Ribera. I si te'n vas del Pas de l'As en amunt, no et casos a la Ribera. I si te'n vas enllà de la Riba-roja, no et cases a la Ribera. O sigui que a la Ribera teníem un munt de subjuntius, que aquesta no l'hem dit. També la morfologia, les formes, a part de les paraules, també tenen molta variació. I la Ribera d'Ebre és un territori extraordinari per veure això. És cruïlla. Baix Ebre també, com a més la Ribera. Perquè, per exemple, a la Ribera, o com a mínim aquí a Tivissa, encara tu pots fer servir este i aquesta, esta i aquesta. Tu ja només pots dir esta i este. Sí? El que està passant encara avui a alguns pobles de la Ribera és el que passava al català medieval, que podien fer servir este i aquesta com a sinònims. Igual que passa avui a Tivissa, però en d'altres llocs o ha sigut només este o aquest. I en canvi aquí, com fa molts segles, encara són vives les dues formes. I això és molt bonic, perquè tu veus com l'evolució de la llengua ha anat canviant en alguns llocs i en uns altres s'ha anat mantenint. Això és extraordinari. S'ha d'estar molt sonat per disfrutar amb la llengua, però hi ha gent que estem sonats per això. Hi ha gent que fuma o beu, doncs hi ha gent que fem això, fem llengua i disfrutem molt, la veritat, Sí, s'exhala, no? S'exhala. Dona molta feina, però s'exhala. Però lligat en el que diu dels camins de muntanya també, ara que ja ens perdonarà la gent que parléssim de formes verbals, però hi ha formes particulars a Tivissa, compartides en Benifallet, Rasquera, el Perelló, l'Ametlla. Quan jo parlava amb gent de l'Ametlla per a aquesta la tesi, diu, és que aquí a l'Ametlla no som ja de l'Ebre, al Perelló ja no som tant de l'Ebre, ens queda lluny. Nosaltres hauríem de ser com una altra comarca en Tivissa, en Tivenys i Mapures, perquè hi ha formes molt particulars, com ara, ell vol que jo li donia, ell vol que jo li donie, i això és... Jo cantia. Jo que cantia, jo que tu canties, i fins i tot aquí a Tivissa, ell vol que nosaltres li donim, o que li doniu. I això és molt modern. Aquesta és única de Tivissa i és única al Perelló, que és que li doníem o que li donieu. I són formes molt particulars i molt expressives. I quan sentim a la xica esta cara més del... La Fàtima Llambric. No, la Fàtima Llambric, no, me refereixo a la Gessamí. Ah, també, però també és de la Cala, que és calera. Que tu només, si la sents, dius, això és la Cala. Perquè són formes molt específiques i particulars. Els nostres xiquets, quan van a l'Institut de Mora, el primer any, que encara no saps de quin poble ets, de seguida és a través del dir. No càntiu,
no balli, Això sí. no pugi. Això només ho feu a Tivissa, I només ho fem a Tivissa, és aquest subjuntiu. Sí. D'això, tècnicament, si m'esteu escoltant, que encara esteu atents al que diem, se'n diuen formes analògiques, perquè el present subjuntiu és que jo doni, que tu donis, que jo doni, que tu donis, que ell doni, que naltros donem, que valtros doneu, que ells donin. La primera i la segona del plural es fan diferents. Per tal que tot sigui igual, que jo doni, que tu donis, que ell doni, que naltros donim, que valtros doniu, que ells donin. I totes les persones tenen l'accent a la mateixa síl·laba. Però això és una cosa moderna, perquè mon padrí i ma padrina, mon padrí Xibelis i ma padrina Merla, quan van baixar a Cambrils, no les van portar aquestes formes. Jo no les vaig aprendre mai. Les vaig aprendre de gran quan vaig pujar a Tivissa. Perquè quan jo de petitet pujava a Tivissa els estius, no les vaig sentir mai. Va ser quan vaig ser més gran. O sigui que és un canvi modern. Això vol dir que la llengua, igual que les persones, evolucionen i que cada comunitat lingüística té els seus recursos perquè la llengua vagi cap a un lloc o vagi cap a un altre. Això és molt interessant. Molt interessant. I és la gent jove que ho diu, això, Sí, sí. És la gent I jove. la gent gran ja també s'hi ha apuntat. Ara ja sí. També s'hi ha apuntat. Ara ja sí. Sí, sí. Però continua. És veritat. No té res a veure. A mi m'agrada molt aquesta memòria que tens d'aquesta paraula i d'alguna manera m'agradaria que tant a vosaltres com els que ens esteu acompanyant, si teniu alguna paraula o que pugueu pensar una miqueta, alguna paraula que dieu, doncs m'ha vingut aquesta paraula del padrí o de la padrina, o alguna paraula que considereu que no es pot perdre. He dit batu a l'olla, però també es dia batu a Déu. Ah, Ho has sentit? Ho has sentit? No. Digue-li. que també es deia batu a Déu. Batu a Déu, xica. Oh, aquí no hi entrem, aquí. Mon avi Joaquín me fotia cada una... Però es deia molt. Que jo no diré. Ell ha dit batu a l'olla, però dic, jo he sentit batu a Déu. No és cap paraula dolenta, Perquè no és allò que caguis parlant amb també. Oh, però batu a Déu. Ai, batu a Déu, xica. Ai, batu a Déu. Això es deia molt. Ara jo ja no me'n recordo. Talòs. Deia, ets un talòs. Ets un talòs. Que eres un poc sol. Talòs. Estàs fet un talòs. Estàs fet un talòs. L'Helena en té dos de paraules, que vol dir. A veure, l'Helena. Espera, com et dius? Vicenta, I ets de Tivissa? Gritant, sí. No siguis agaús. No siguis? No siguis agaús. Agaús. Carles, Que tot ho vols per tu. Tot ho vols per tu. Baixa? Sí. Carles, tu la coneixies, Jo la conec de fa poc. Hi havia un per les xarxes, ara que fem els concerts estos de Bruce Springsteen, i venia 2 dies i ell no va poder tindre entrada per al concert i hi havia molta gent que deia, doncs jo he anat als 2 concerts. I s'emprenyava per la mà de dir, és que sou uns agaúsos, perquè ho voleu tot per a vosaltres i no deixeu res per als altres. Aquest és el sentit metafòric, agaús, perquè l'agaús és un au rapinyaire nocturn. És una rapinyaire, sí, però es deia no siguis agaús, en plan de que tot ho volies per tu i tu volies acaparar. Exacte. Jo hi ha vegades que la dic encara, Molt ben fet. No és tan... Bueno, almenys jo la dic. D'acord, moltes gràcies. Dèiem... L'Helena. Jo vull dir, en un moment, adeprenc la paraula cobertora, quan canvio de casa, perquè ma sogra sempre utilitzava la cobertora, jo no sabia el que era. No? I llavors jo sempre anomenava, vull dir, l'ossofratge. L'ossofratge. A la meva casa sempre s'ha dit l'ossofratge i ells deien la cobertora. Llavors vull dir, Helena, canviar de casa, perdona, però és que... pur i dur. Però és que jo no... A veure, em pot explicar què és la No cobertora? són sinònims. No tenen res a veure amb l'altre. Però vull dir... Que dius el canviar de casa és com si canviessis de paraula. I costums de les persones de cada casa. Què són los sofratges? Los sofratges és la part de detrás del genoll. Ah! I la cobertora és la tapadora. A la meva casa sempre agafaves la tapadora i giraves la truita. Ma sogra agafava la cobertora.
I ells, al sofratge, ells no tenien una paraula detrás del No, ginol. és que no n'hi ha, és que la paraula era sofratge. Clar, però no la coneixien, Ah, no la això és una altra utilitzaven, no la utilitzaven, vull dir, i simplement eren 2 carrers més avall. Exacte. Vull dir, dins del mateix poble. Ja us passem el... D'acord. Bueno, una paraula molt interessant, o bé, una paraula molt interessant és corralet bandívol o corral badívol, que era un tancat, un espai obert on es tiraven antigament les deixalles que evidentment es podrien, es feien malbé. És una paraula que no es diu, que no se sent a dir. Una altra paraula que em van passar l'altre dia també és semellar. La van sentir a Batea, i semellar era referint-se a una persona en l'altra, si eren germanes, semellen, semblar-se. I després dues més que són potser més sentides, una seria rabosa, que seria l'equivalent a guineu, i l'altra arnot, que seria un objecte d'aquells que fan nosa. Arnot, un objecte que fa nosa. Goita, treu aquest arnot d'aquí. Amb d'ergos. D'acord? Coses que teníem a les argorfes i eren arnots, i la gent a les esgorfes, a les golfes. Sí, i clar, allò es quedava allà, i al final potser es llançava o no, perquè hi havia més lloc a les cases, als pobles, no? I ja no tinc res més a dir. N'hi ha tantes, n'hi ha moltes, però com que és hora de berenar, a Tivissa, com deia la Loreto, també fem pastes i a les cases feien pastes. I quan venien els esdeveniments, no?, de les comunions i els casaments, doncs tothom feia pastes a casa. I aquí en diem poble de pagesos, ametlles, avellanes i amb els ous que fèiem, doncs fèiem les pastes típiques. I aquí tenim les capsetes, no? Les capsetes amb la clara d'ou muntada amb sucre i amb l'ametlla petiteta i torrada. I una altra també molt típica, hi havia aquestes en les capsetes, després hi havia les d'ou, perquè amb el rovell aprofitàvem i fèiem rovell amb sucre. I a més, la capseta de Tivissa amb paper de barba, tots han fet, segurament dels que estem aquí, els capçonets a casa, que fins que no ha tancat la Rosana encara els teníem al forn, que els feien a mà. I l'altra que també reivindico és que a Tivissa fem ensaiginades. Fem les coquetes de saigí d'altres llocs. Del saigí en fem ensaiginades. El saigí, que és el que diem aquí, el saïm és el mateix que diuen a Mallorca, no? Saïm. I a Mallorca de saïm ne fan ensaïmades i a Tivissa del saigí. Les ensaïmades són toves i les ensaginades són duretes. Però al final del mateix, Sí. Això és bo recordar-ho perquè encara fem ensaginades. Pastissets també en fem, però els pastissets els deixem més pels rasquerans. Pels rasquerans. Molt bé. I ara m'has fet pensar que després, si els xiquets no es portaven bé, venia el saginero, no? Perquè traia el sagí. Vindrà el saginero i no sabien què és. Allà baix diem, vindrà una marfanta, que era un que se disfressava se vestia d'un llençol blanc i feia temor a la gent. O la Maria Ganxa, que ha sortit abans. O la Maria Ganxa, que diem abans. Gambosins. Sí, senyora, gambosins també, els gambosins. Sí. El joc este que es fa els xiquets, que quan fa vent, vinga, vés a buscar gambosins. Jo abans m'he fet pensar en un parell de paraules, i acabaré, ho deixaré aquí. Una és quan estem menjant i te queden coses a casa, coses al plat, perdó. Acaba't estos remostrons. Dieu aquesta paraula, remostrons, és una paraula que no està al diccionari normatiu, però ja recull el diccionari català-valencià-balear, els remostrons com allò que queda i que t'has d'acabar. I també voldria reivindicar, que també ha sortit una mica aquesta tarda, allò que diem de ser, que aquí vivim més a poc, més pausadament. I aquesta paraula a poc, però nosaltres tenim una altra manera més corrent de dir-la, que és que ets espai, ves espai, no? Espai. O, a mi m'ho diem perquè a mi me costava menjar quan era menut, que ets un espaït. Ets un espaït, vol dir que menges molt espai.
Espavila't, que ets un espaït. D'on ve? O sigui, espai d'espai? Espai, que vas molt a poc. Espai. Espacio. Sí, espai. I lligat a allò que comentàvem de les cançons, també hi ha les jodes espaïdes. La jota sembla que sigui molt, que és una relació, una vinculació en el món àrab, però són alegres i es ballen i són de ritme, però també està la jota espaïda, que té un ritme més pausat, més lent, més per assaborir la vida o el que feies tu rutinàriament. Més. Una mica d'amaniment, per posar amaniment amb el que tu dius, hi ha un poema que es diu A temps lent. A foc lent es cuina la vida, a temps lent a la meva vila. A foc lent la cassola de terra, a temps lent el sol de la serra. A foc lent el conte de l'àvia, a temps lent el brot i la sàvia. A foc lent branda l'estufa, a temps lent la magarrufa. A temps lent passen els dies, a temps lent són les carícies. A foc lent el temps noble, a foc lent pel meu poble. Ara representa que anem acabant, però abans d'acabar vull dir 3 coses encara. Una, que m'agradaria que vinguessis a prendre imatge d'aquests llibres que hi ha aquí al damunt, perquè vull reivindicar la feina que es fa, o la fenya, que hauria de dir en bon camp tarragoní, des de la Universitat de Tarragona, que, a diferència del que passa en d'altres universitats, només tenim un equivalent a Alacant, a la Universitat d'Alacant, que des del Departament de Filologia Catalana de la nostra universitat hem tingut molta cura d'inventariar, si més no, els parlars d'aquestes comarques centrals dels Països Catalans. Hi ha tesis doctorals fetes sobre els parlars de la Terra Alta, d'un servidor, dels parlars de la Ribera d'Ebre, de l'Olga Cubells, que m'hauria agradat molt que ens hagués acompanyat aquesta tarda però no ha pogut pujar, que és filla de la Palma d'Ebre. També hi ha els parlars del Baix Ebre, l'autor dels quals és el Carles Castellà, també una tesi doctoral. Hi ha una tesi doctoral sobre els parlars del Montsià. Hi ha una tesi doctoral sobre els parlars de la Priorat. S'està fent la tesi sobre els parlars del Matarranya, dels Ports de Morella i del Baix Maestrat. Això vol dir que les comarques centrals dels Països Catalans tindran aquest inventari de paraules, de formes de dir, que encara que es perdin, quedaran en aquest museu que són dels llibres. M'agradaria que després poguessis fer una passada i poguessin sortir aquestes imatges. Una cosa. Segona cosa, he anomenat molt a ma padrina Merla. Jo era molt mal menjador també, això m'ho ha fet recordar el Carles ara, jo era molt mal menjador, sobretot al berenar, m'acostava molt. I mon àvia me perseguia i m'empapussava, i m'enganyava. Tenia una fórmula màgica, jo pensava que era una paraula sola, però després, quan un es fa gran, veu que són paraules diferents. I m'enganyava amb la fórmula següent. Passavia pus engull. Passavia pus engull. Aquest pus volia dir que ja s'havia acabat. I era mentida. Jo no ho veia perquè m'ho amagava. Aquest pus sempre s'anava repetint. M'enganyava la dona. I en homenatge a ma padrina Merla, com que abans també ha sortit, i les cançons i no sé què, que això ho deixarem per un altre tardet als rentadors, farem un altre programa d'això, m'agradaria cantar 2 cançons. Són curtetes. Ma padrina em deia que hi havia, no sé quina herba era, si la vegés us la diria, però no sé el nom, que feia com una mena d'acordió. I fent anar aquella herba amunt i avall, com si fos un acordió, cantaven Nyigo, nyago, calces de paper, totes les músiques van al teu carrer. Una. I l'altra era
Fum, fum, fumeret amunt, trobaràs un potacari que s'ha cagat a l'armari. Ai, lo porc, ai, lo brut, ai, los morros de cucú. Moltes gràcies.